Enguany hem tingut la sort que dels 10 distingits amb el Premi Josep Maria Batista Roca Memorial Enric Garriga Trullols, 9 heu pogut venir personalment a recollir el guardó. Un, per circumstàncies familiars, no li ha estat possible. Es tracta de l'amic, també Alejandro Hugo Carreras, del Centre Català de Rosario, Argentina. Ell no pot recollir, com us deia, personalment el seu guardó, però sí que ho farà la Núria Feliu. Soc quasi fundadora, ja sé que t'agrada molt, vine cap aquí. A mi no m'agrada. Moltes gràcies. Sí, gràcies. Gràcies. Oh, quin goig! Bé, jo, benvolguts, estic contentíssima de poder rebre aquest premi en nom de l'Hugo, una persona extraordinària, generosa i tan amiga, perquè també, tant a Buenos Aires com a Rosario, dic, si no em trobeu al meu poble, que és Sants, busqueu-me allà que em trobareu. La Viviana, de Buenos Aires, Verge Santa. Bé, l'Hugo em fa arribar aquestes paraules. Aquestes paraules dites des del fons del meu cor. Voldria poder dir-les en persona, perquè m'agradaria que veiéssiu i sentíssiu que el meu agraïment en aquest moment és molt profund. Soc molt feliç de tenir la sort que qui les llegeix és una persona amiga. Vull agrair aquest premi que em atorga l'IPEC a tots aquells que han pensat que el mereixo, per la meva tasca envers la nostra estimada Catalunya. Mai hauria pensat que treballar amb tot el meu entusiasme, com ho he fet, per veure créixer el nostre estimat casal, em portaria a rebre aquest important premi que no sé si talment em mereixo. Tan sols he desenvolupat la feina que creia necessària per obtenir la satisfacció de veure el centre català com el veiem ara. I no ho he fet sol. A casa nostra som molts en què dia a dia posem el nostre gra de sorra amb tot l'amor. És un orgull gran i em sento agraït i feliç d'haver rebut la vostra distinció. Ara mateix voldria ser davant vostre i gaudir d'aquest moment que seria per mi inoblidable. Sé que donar-vos les gràcies no és suficient, però és la paraula que en aquesta ocasió voldria repetir moltes vegades. Moltes gràcies i visca Catalunya lliure! Visca! Moltes gràcies, Núria, moltes gràcies. No solament per avui, sinó perquè, com tu molt bé deies, durant molts anys has tingut també edicions anteriors del premi. Doncs ja li farem arribar a Alejandro la seva placa acreditativa